Més Manlleu ha exposat aquest dimarts després del ple que ha decidit sortir de l'equip de govern. L'única component del partit al consistori, Dolors Cullell, ha afirmat que no comparteixen la posició política del PSC i el seu silenci còmplice per impedir el plebiscit de l'1 d'octubre. Segons Cullell, els fets que s'estan produint atempten greument contra els drets fonamentals de la ciutadania. Cullell ha destacat que l'alcalde té tot el suport, solidaritat i lleialtat per part del grup Més Manlleu i que estaran al seu costat en qualsevol conseqüència que es derivi del compromís amb l'1 d'octubre. A més, han afirmat que en l'àmbit local el grup seguirà donant suport des d'una oposició constructiva als projectes que es va comprometre a principi de mandat a Merck. La formació havia entrat al govern en un pacte formalitzat de manera oficial el 9 de juny de 2015, pocs dies després de les eleccions municipals del 27 de maig. Més només aportava Dolors Cullell al govern. En aquest pacte, però en la primera etapa del govern, va jugar un paper destacat. Va ser segona tinent d'alcalde i va encapçalar promoció social i personal. En els últims temps, quan fa un any que es va ampliar l'equip de govern amb la incorporació del PSC i de la membre no adscrita, diverses fonts apuntaven que hi havia tensions entre Més i els socialistes i discrepàncies polítiques i personals. El trencament no implicarà un canvi substancial pel que fa a l'aritmètica, ja que l'equip de govern continuarà sumant majoria, ara amb 11 membres, 7 d'ERC, 3 del PSC i una no escrita, i 10 a l'oposició, 4 del PDeCAT, 4 de la CUP, 1 d'Iniciativa per Catalunya Verds i 1 de Més Manlleu.